Jo, de molt petit, començo a pescar. A 9 anys començo a pescar amb el meu pare. I vaig navegar amb ell a la Llatina. Teníem un llaüt de 40 pans, que se deia Auba, i vaig aprendre a navegar amb ell a la Llatina. Després jo me vaig comprar una altra embarcació i me vaig dedicar a la pesca fins a l'any 97. A l'any 97 deixo de pescar i em dedico a fer altres coses sempre relacionades a la mà. Passejar turistes, després vaig estar amb un veler, vaig ser professor a l'Escola Nàutica Pesquera, 3 anys donant pesca i biologia, i hi ha un moment en què arriba a les meves mans una notícia que s'avança la darrera barca que va fer el meu tio. O sigui, les drassanes de Molina. I m'interessa per comprar-lo i compro aquesta barca per conservar-la, o sigui, per conservar la darrera peça que va construir el tio. A partir d'aquí comença la meva inquietud per el tema de la recuperació del patrimoni marítim i em vinculo en diferents associacions i un moment donat comença a ser el patró de la Balear. Amb una trobada a Porto Colom hi havia dues barques, la Rata i el Sant Isidre, i aquí jo agafo un vincle, jo i la meva família, agafam un vincle en Catalunya i ja ens desplaçam a les trobades que fan allà, a l'Escala, a Cadaqués, a l'Ametlla de Mar, i ens anem a França, pujam a veure la reconstrucció de l'Hermione, o sigui, ens interessam per el que se fa de patrimoni marítim fora de l'illa, i clar, això ens enriqueix, i a partir d'aquí, començant la tasca de l'associacionisme aquí i de recuperació de patrimoni. I començam en la recuperació de l'alzina, en Biel Rosselló, que va morir. Ell va ser, juntament amb Antoni Pep Monà, el Boliquet, van ser els dos artífecs de recuperar aquesta barca, que també la va restaurar l'Escola Taller de Mestres d'Aixa, i a partir d'aquí se crea la... Ara ho dic, ho estic contant aviat, però... Se crea l'Associació dels Dinaires, que jo hi participo activament, i dins d'aquesta associació pues, feim activitats, feim cursos, feim tallers, i feim el que tenim en els estatuts marcats per poder-ho tirar endavant. Mon anam a Menorca en sa barca, en fi, feim diferents activitats que estan directament relacionades amb el seu patrimoni. Jo dividiria dues coses aquí, perquè una cosa és la recuperació material, de la recuperació d'una peça, o sigui, la recuperació d'una barca, d'un pal, d'un motor, o sigui, recuperació d'una cosa material i la recuperació immaterial. La recuperació immaterial és la que a mi m'interessa, perquè la material s'estan traient els gàlits, s'estan traient les plantilles per poder reconstruir aquestes barques que esperen que durin molt d'anys i que no es perdin, però que els que en venen darrere la podran tornar a construir. Però si no ensenyem lo immaterial de com fer servir les eines, com se feia tradicionalment, com s'anava a cercar la llenya a la muntanya, en les plantilles, si no feim aquesta connexió o reflexió per recuperar lo immaterial, crec que ens equivocam. Lo immaterial el que faig és que fa cursos de vela llatina, fa cursos fa tallers de nusos, faig don cursos per pescadors professionals, o sigui, per treure-se titulació en professionals. Faig cursos perquè puguin accedir a través de la CCTW, Formació Bàsica Bot de Rescate. Després faig cursos de manteniment d'embarcacions, tant sigui de fusta, de fibra, de pintura, d'electricitat, de mecànica, de xarxes i veles, per transmetre aquest coneixement que jo tinc, transmetre-ho a la gent perquè algun d'ells puguin captar aquest missatge, i molts d'ells ho fan, i jo per molt de gust quan vaig en el moll i veig un alumne meu que està treballant amb una feina que ha passat per les meves mans, doncs jo me sent molt realitzat per mort de que he ajudat una persona i indirectament he ajudat en el patrimoni marítim a la conservació d'aquest patrimoni immaterial que te parlava fa un moment. I clar, quan et diuen Jaume, avui he fet escupa, o Jaume, mira, això és el que hem pescat avui, gràcies a el que tu ens vas ensenyar, doncs això
això ja és per jo tancar el vincle, no? O sigui, hem passat per les meves mans dins la formació, que han hagut de posar els colzes damunt la taula, després els he ensenyat a bordo a com fer tot el moviment de la barca, de calar, treure, estibar, tota aquesta feina que hi ha a bordo, i després que ells ho puguin fer tots sols. Pues això jo crec que és tancar el cercle de la formació, en aquest cas, marítima pesquera. El que ha de menester un jove avui dia, per, des del meu punt de vista, per tenir un èxit laboral, és tenir tres aspectes molt, que són molt bàsics, i tu diràs que té que veure això amb l'èxit. Pues, un lloc que sigui puntual, que sigui ordenat i que sigui respectuós. Amb aquestes tres coses no te preocupis que quan venguis en el taller jo ja t'ensenyaré a fer la feina a la meva manera, però si tu ja tens aquestes tres actituds ben marcades de la puntualitat, l'higiene i l'ordre, ja tens molt guanyat. Mira, dins el món de les titulacions professionals, dins el món de la pesca, en els cursos de mariner i pescador que faig i en el patró local de pesca, hi ha hagut un increment notable de gent que vol recuperar aquest ofici o que vol dedicar-se a això perquè veu un model productiu interessant. També hi ha un gran número de dones que estan interessades en formar-se dins d'aquest món, no? Si parlam de l'ofici de pescar és una cosa i després és hora de reparar les xarxes, seria una altra, perquè són oficis que van completament lligats, però que ara mateix estan separats. Aleshores, a poc a poquet vaig introduint a la gent a que aprenguin a muntar els seus armatjos, a que aprenguin a reparar els seus armatjos i que puguin ser una miqueta més autosuficients a l'hora de que el seu ofici els hi sigui més confortable i que els hi surti més a compte. Quan tu vens d'on venc jo de la mà, tens una espina clavada quan deixes de pescar, no? Aleshores, jo l'any 97, quan deixo de pescar, queda un buit dins la meva vida. Jo me pensava que no sabria fer res més. Aleshores, veig que sí, que les meves mans i el meu coneixement me duen a altres possibilitats de negoci, però me poso un repte i no deixar de banda en el sector pesquer. I des del minut 1, quan ho vaig deixar en actiu, segueix que ajudant en el sector, pues, donant cursos de formació, donant apoio a la gent, si puc ajudar algú a trobar xarxes més econòmiques, pues els ajut. Si s'han de muntar models productius per muntar xarxes, que ara ja se poden fer mecànicament, estic treballant activament també per mostrar-los com s'ha de fer. És una implicació que me ve des de petit, que me ve d'on he nascut, no? O sigui, jo no me puc separar, no puc tenir el vincle amb el sector pesquer. És un vincle que tinc que no puc i no vull abandonar. Sabeu que hi ha una revivència en la recuperació del patrimoni, tant material com immaterial, i jo crec que també és gràcies a la labor que s'ha començat a fer des del Consorci del Museu Marítim per aglutinar i fer aquestes xerrades o trobades que s'han fet, que han donat un punt de vista en el sector, o en el ciutadà, que estigui allunyat d'aquest sector, però se n'ha donat compte de que es pot apropar d'una manera o de l'altra, tant sigui per aprendre com sigui per restaurar-se ell mateix una embarcació, i jo veig que hi ha un interès envers en el patrimoni marítim ara.